Des del bloc de Novelda volem denunciar el cartell que l'Ajuntament de Novelda, governat pel Partit Popular, ha presentat per a celebrar el 9 d'octubre. El volem denunciar perquè està en castellà. El Partit Popular fa temps que es planteja una reivindicació de les senyes d'identitat valencianes, però el que estem comprovant és que a l'hora de la veritat no s'ho creuen i no respecten la més important de totes, les nostres senyes d'identitat, que és la llengua. No té sentit celebrar el 9 d'octubre la Diada Nacional Valenciana en un text en castellà. Nosaltres denunciem que hauria d'estar com a mínim també en valencià. Això entronca aquesta actitud de poc respecte cap a les senyes d'identitat amb la proposta que va fer fa unes quantes setmanes Alberto Fabra de canviar el dia 9 d'octubre, com també el dia 9 de març, a dilluns. Eixa poc respecte cap al simbolisme d'una data a nosaltres ens pareix completament inassumible. En realitat, aquesta falta de respecte cap a les nostres senyes d'identitat entronca també amb el que és l'atac constant contra el nostre poble, l'atac constant que el PP perpetra des de Madrid amb els pressupostos generals de l'Estat, amb les balances fiscals, en què sempre quedem arraconats. No és només que econòmicament hàgim d'assumir una situació molt més dura que en altres comunitats autònomes, sinó que, a més, les nostres senyes d'identitat són constantment atacades com si no foren importants. I per a nosaltres ho som, en tant que novelders, en tant que valencians, són importants per a nosaltres. Per això volem proposar al PP un canvi d'actitud, al govern, a l'Ajuntament de Novelda, un canvi d'actitud per a unes noves ocasions. Ara la meva companya us ho exposarà. Bé, des del bloc Compromís de Novelda el que demanem és que, en tant que el nostre poble és un poble d'ascendència històrica valencianoparlant i en tant que el nostre poble conviuen les dues formes, valencià i castellà, en el nostre parlar habitual, i per tal de donar-li la importància a la nostra llengua, a més, un dia tan important com és el 9 d'octubre, el que demanem, com he dit, al Partit Popular és que tant la convocatòria com els cartells que s'han fet per al 9 d'octubre siguin en valencià.